Doncs Arnau, he llegit la teva biografia, que al 78 vas fer una exposició a la Serrallonga, la primera exposició que vas fer, i comentava que deia que vas començar amb uns plantejaments abstractes i després vas anar decantant cap a la figuració més detallista. Explica'm-ho això, perquè és estrany, no? Vas començar més amb conceptes abstractes i després vas... El 78 a la Serrallonga no va ser la primera exposició. Va ser la segona que vaig fer aquí a Barcelona. I abans vaig començar pintant abstracte, perquè és el que es portava. Vas comentar, vale, és molt curiós, és el que es portava. Però llavors vaig veure que jo estava reservat a quatre privilegiats, que no tenia... era molt difícil introduir-se en aquest món. De quins anys estem parlant? A veure, a l'any 80 vaig fer l'exposició a la Galeria Serrallonga. El 78 a una galeria que ja no existeix. Val. La Serrallonga ja no existeix. No. Després vaig anar a la Sala Gaudí, que tampoc existeix. I després no me'n recordo, que estava a la Rambla Catalunya, Consell de Cent, un puesto Val. Fantàstic. I després vaig exposar a París. Vas exposar pintura abstracta? No, pintura abstracta va durar molt. Tot això que t'estic dient era figuratiu ja. Val. La pintura abstracta va ser perquè va donar la casualitat que jo quan tenia 20 anys, em sembla, treballava amb un escultor que era abstracte, que es deia Aulèstia, soldant ferro. I clar, l'ambient era d'art abstracte. I vam fer algunes exposicions amb alguns col·legues que estan en aquest capell aquí dalt, en aquest pòster. Això és una exposició que vam fer tots plegats, que va ser l'última, perquè ja vaig veure que això no anava enlloc. Llavors em vaig posar a pintar figuratiu, que és el que estic fent ara. La primera exposició que vaig fer va ser l'any 78. Va. Ja vas començar directament amb les arquitectures, aquests espais onírics... Sí, vaig començar amb això, a l'art figuratiu. Va. Que sembla que tinguis com referències arquitectòniques també, perquè realment són edificis molt ben construïts i ben pensats. Sí, hi ha molta arquitectura, però és una arquitectura mal fotuda. No ho sembla. No, perquè els paisatges no són irreals. Això sí. Són realisme màgic. No és una exaltació de l'arquitectura. Hi ha qui s'ho pren com una crítica a l'arquitectura. No, però em refereixo que realment els edificis estan molt ben construïts. Les històries que jo explico, que no existeixen, les he de fer creïbles. Va. I tard o d'hora la gent acaba preguntant, i això on està? Clar, això ja és un èxit, perquè la gent s'ho han passat. Però jo el que estic explicant és un sopar de duro. No existeix això. No hi ha res. Jo tinc fotos, moltes fotos de detalls petits, però no hi ha cap paisatge que sigui fidel a la realitat. No n'hi ha ni un. Va, que no podem situar-ho en cap lloc, ni en cap espai, no, ni en cap estic parlant país... Estic parlant més del compte, perquè això la gent, el bo és que s'ho cregui, que existeix. Bueno. I acaba preguntant on està això. Llavors vol dir que s'han passat... Ho veu possible. Molt bé. Llavors si es carga una mica se'n dona compte que és una tonteria de paisatge, que no pot existir. El teu món imaginari personal, no? Que... Sí. Aleshores, no existeixen aquests paisatges, ho dic directament ja. Va. Així doncs, la seva pintura es defineix com a pintura del realisme màgic, no? I tu la defineixes així, realment. A falta d'una millor denominació, diguem que és realisme màgic, perquè hi ha qui diu realisme incordiant, realisme oníric... Hi ha gent que es dedica a fer coses i hi ha gent que es dedica a posar nom a les coses que fan els altres. Jo crec que si ho deixem amb realisme màgic, està bé. Aleshores, tenim algun referent, com de Quirico, no? Que feia aquells espais tan amplis, no? amb també arquitectura falsa, realment, i amb molta imaginació, amb molta simbologia també al darrere. No? Sí, el de Quirico era directament surrealista. Sí, tu li diries surrealista. Jo crec que sí. Va. Jo crec que sí. Sí, perquè fot autèntics disbarats. I després, el realisme màgic, jo conec tres pintors que hi ha hagut, que són el Baltús,
el Pierre Roy o Pierre Roy i el René Magritte. I t'identifiques amb aquests artistes? No, no, no m'identifico perquè jo sóc molt insistent en un tema, que són els paisatges urbans. Val. I ells pintaven dones, pintaven allò, pintaven l'altre. Molta figuració, realment. Molta figuració. Ara, l'ambient que creen és d'un realisme màgic. I simbologies podem trobar en la teva obra? Aquests avions que, que li poses, o no aquests vaixells... No perdis el temps. Pinto vaixells perquè m'agrada pintar vaixells, sobretot si els foto a terra. I avions si estan mal aparcats. I el cas és incordial a l'espectador, no? Però màquines de tren, trens, n'he pintat molts. Jo procuro passar-m'ho bé pintant. Val, i són com elements que t'ho fan passar bé perquè constructivament doncs, són és que, interessants de posar... Són coses que hi són, no, aquesta vida, no? Exacte. Tot el que pinto jo, per separat, existeix. El que no existeix és en el lloc on els ubico. Val, o sigui, fas una mica com de surrealista, també, no? Que juntes diferents realitats i li dones una de nova, no? Pots dir-li com vulguis. Una mica surrealista sí que és, de vegades. Tot que no parteixi de somnis, no? Però a vegades sí que somies coses, pot ser, que somies alguna obra que després diguis, oh, doncs, pintaré això que avui se m'ha perdut. No m'ha passat mai. No? Generalment ho trec dels paisatges que veig. Va, de la memòria fotogràfica del dia a dia... Anant per carretera, anant amb tren, em trec partit. I d'això després em serveix com... un punt de partida per fer el quadre després. Molt bé. Doncs això que em comentes, que l'interessant de l'art no és que la gent pregunti, que es torni a remirar el quadre, que hi trobi preguntes, respostes, sí. No? Doncs aquest quadre d'aquí, per exemple, que està mig fer, eh? Està mig fer. Trobeu un munt de cartells, no? Per exemple? Sí. Que ens trobem el dia a dia al supermercat, no? Sí. Barrejat amb un edifici que realment no existeix, no? Però sí que existeix tot el que hi ha al seu voltant. Existeix o podria existir? Mm-hmm. Podria existir, perquè no està copiat fidelment de la realitat. Les marques són reconeixibles totes, sí. Però jo no les he vist mai pintades en una paret. Llavors jo agafo una revista, miro un anunci publicitari i el poso a la paret pintat. No existeixen, segurament. De fet, tu vas fer publicitat alguna vegada. He treballat, sí, quan... Quan treballaves i estudiaves i pintaves, no? Sí, he treballat... La meva primera feina va ser de dibuixant publicitari, que se'n deia, llavors. I totes aquestes coses als inicis ens van quedant després, també, no? Perquè veig que segueixes... Molts dels teus quadres tenen apunts aquests de cartells i... No? Sí. Sí, sí. No és una època bona, perquè odiava la feina de dibuixant publicitari. Va, m'ho imagino. I no conec cap dibuixant publicitari que s'entusiasmi amb la feina. Clar, perquè era molt poc lliure realment la feina. Sí, monòtona i mira, això que veus aquí doncs ho has de fer amb un paper, a mà, clar. I no té cap al·licient pel que ho fa. I aquests edificis són fruits de la teva imaginació? No. Val. Tu has estat mai a Amèrica? No. Pues ja pots anar-hi, que el reconeixeràs. No existeixen, però veuràs que el tipus d'arquitectura és aquesta. I aquí falten les escales d'incendis, que com que no està acabant... A Chicago o a Nova York? Jo només conec Nova York. Val. Com que l'única vegada que hi he estat vaig fer un fotimer de fotos, de detalls, sobretot detalls arquitectònics, tot això existeix als Estats Units. Val. Que són aquells primers gratacels que es van començar a fer, no?, amb aquesta idea. Bueno... Brooklyn. Els primers gratacels són molt més grans que això. Clar, però això seria, bo, potser serien això que dius, no? Brooklyn, no? Aquestes zones més apartades del centre. I al mig de Nova York també són, el que estan una mica arraconats. A l'East End. Sí, estan... N'hi ha un... Però, sí, pots trobar això i al costat trobaré un gratacels. Val. Però això, si vas per Nova York caminant, veuràs molts edificis que et recordant. I per què has posat aquests i no gratacels? Curs, però té obra estaminada d'arquitectura d'aquestes? És que, escolta, els gratacels costen molt d'encaixar en un quadre. Són molt llargs, però molt llargs. Molt I, en bé. Canvi, tenen de fer coses que hi càpiguen. Molt bé.
i que pugui fer, això és un muntatge, això és un bodegó d'edificis. I me n'hi hem capigut tres. Un gratacels, n'has de fer un trosset i prou. Molt bé. Perfecte. I Arnau, et consideres un romàntic? Perquè a vegades trobem obres que, per exemple, aquesta obra que tinc aquí és un metro de qualsevol ciutat podria ser, i al fons trobem unes ruïnes, l'Acròpolis, crec, no? I sempre hi ha com algunes ruïnes en els teus quadres, no? Hi ha coses romàntiques, i n'hi ha que són molt dures. Per exemple, això, aquest altre un quadre ho duo jo. Però hi ha una vegetació que el fa una mica més agradable. És com si fotéssim un ram de flors al mig d'una fàbrica. Com a fer la vegetació sempre hi és present, la teva obra. Quasi sempre. Quasi sempre. Sí, quasi sempre. És una manera de suavitzar els temes, dius, no? També. I fer-los més agradables. És que un quadre ha de ser una cosa agradable que tu te l'has de penjar a la paret. Clar. I no pot ser una cosa desagradable. Almenys des del meu punt de vista. Encara que el tema sigui una mica dur, perquè és dur, hi han d'haver elements... Dur, per què ho dius que és dur? Però hi ha molts edificis, i hi ha cotxes d'estartelats... Val, per aquesta idea de la ruïna i del temps, no? Sí, però està suavitzat per la vegetació que hi ha. Val. El temps és important per tu? El temps... Veig que aquí hi ha coses que sembla que hagi passat molt de temps, no? Aquest edifici d'aquí sembla que estigui com abandonat, que no hi hagi ningú... Vull dir que... Home, no és important per mi, és important per tothom. Exacte, vull dir que t'interessa, no? T'interessa. Sí, és un element que acaba de fer el pastel aquest, no? Clar. I l'espai, no? També. Fas espais molt oberts, no? Sí, generalment sí. Encara que em pots trobar algun per aquí que és més claustrofòbic. Però sí, hi ha d'haver de tot en quadres. Espais oberts, espais tancats, i combinar-ho una cosa amb l'altra. Molt bé. Val, però sí que les teves obres han begut d'aquestes ciutats que has visitat, com Itàlia... Bueno, sobretot hi ha molts edificis que són d'estil francès, parisenc, sí. I d'altres americans, i d'altres d'aquí, de Barcelona. I no m'he complicat la vida pintant coses més rares. Edificis que la gent pugui identificar. Sí, més futuristes, no? Com els que fan ara, els postmoderns i tots aquests que no tenen res a veure amb l'arquitectura tradicional, diguéssim. Més clàssica de tot. Des del segle XIX, bueno, l'arquitectura del segle XIX que ja veu de l'arquitectura clàssica, no? Sí. Però tots aquests edificis estan influenciats per l'arquitectura clàssica. Sí, però vull dir que l'arquitectura que veiem avui en dia de nova fe, de la postmoderna, tot això, no t'interessa l'arquitectura més moderna d'avui en dia? Com a Guggenheim, per exemple. L'edifici del Guggenheim, per exemple, o la Filarmònica de Berlín, per exemple. Aquests edificis molt més netejats de qualsevol ornament... O... No, saps què passa? Un edifici com el Guggenheim, en si és una obra d'art. El tio que la va dissenyar ja va voler fer una escultura amb gent a dins i obres d'art a dins, no? És un disseny artístic. I els edificis que pinto jo són molt mediocres. És un és, l'home. Molt mediocres. No se m'ocorrerà mai pintar... Mediocres, oi? No ho veig així, mediocres. No se m'ocorrerà mai pintar la Sagrada Família perquè en si és una obra d'art. Va, ja t'entenc. Són edificis que estan a cada cantonada. Edificis de residencials, diguéssim, no? A cada cantonada pots trobar un edifici d'aquests. Val. O a París o aquí. No són meravelles. Trobem edificis que es fan residencials que també tenen aquest caire minimalista,
d'avui en dia que se'n fan. Sí. Edificis en vidre o coses més planes. N'he pintat algun, sí. No t'interessa tant com l'edifici més clàssic, no? M'interessa si al costat hi fot un altre edifici que xoca amb aquest. Val, molt bé. Més interessant. I Arnau, en quin grup d'artistes de catalans ets més afí? O t'hi vens més? O ets un artista aïllat de... No en parlo amb ningú, història catalana. No en parlo amb ningú. No? Vas a... Sí. Independent. No, jo no et podria dir quins pintors van amb aquesta onda. O amb quin grup has estat més relacionat, potser alguna època, o... A veure, jo conec molts pintors de la meva edat, o una mica més grans, o més joves, i són figuratius, però no m'identifico massa en cap d'ells. Perquè trobem alguns artistes com en Robert Llimós, que van formar part també del realisme màgic, no? Però tots heu anat realment per camins molt diferents, no? Molt diferents, molt diferents. A més, el Llimós, com d'altres molts que estan a la cresta de l'ola, no ens hem conegut mai. No? On? No. No heu fet pinya, no heu fet grup així d'artistes... Ja dic que no en parlo amb ningú, jo. Que bo. No, en conec d'altres, però aquests que han estat a la cresta de l'onada... A la cresta de l'onada. Sí, cresta de l'ola, que se'n diu. Sí, sí. No ens ha presentat mai ningú, no... L'únic que conec és l'Artigau, perquè te'l trobes a tot arreu, aquest. Però el taller de litografia, sobretot. Com que fer litografies, ara te'n trobes molts artistes. O són clàssics del tot, o són abstractes del tot, i pràcticament ens saludem, ens diem hola i adéu. Molt bé. Algun potser sí que hem fet més... que hem tingut més amistat, però no sabria dir-te quin és. Molt bé. És que a més del taller de litografia hi havia gent de moltes tendències i n'hi havia d'horribles. I aquests no, ni els saludava. El taller de litografia, que encara hi és? A veure, el que anava jo, que estava molt a prop d'aquí, a més, hi anaven molts artistes. Val. El Subirachs me'l trobava sempre allà. Val. Aquest era un assidu. I d'altres. I aquell que s'emborina, el Guinovart, i d'altres. Però amb el Subirachs sí que hi va haver molt bon feeling, perquè ell em va proposar canviar-me una litografia seva per una de meva. Va. M'ho va proposar ell, i sí, vam canviar, i després em va proposar una altra, i em va arribar a tenir jo 6 o 7 d'ell i ell 6 o 7 meves, que les tenia penjades a casa. Molt bé. No, perquè el Subirachs era un tio molt legal, que sabia dibuixar bé, sabia pintar, molt pancón, però hi havia molts fantasmes, eh? Hi ha molts fantasmes, eh? Ara aquests els deia bon dia i encara gràcies. Molt bé. Què és per tu l'art? Hem sentit tantes definicions de l'art, des d'escriptors, teòrics, artistes, no? Jo vull saber quina és la teva opinió sobre què és l'art. Mira, ha arribat un moment que no sé el que és l'art. Perquè de tot li diuen art. Bona resposta. I són autèntics xurros el que et presenten. No, han pres molt el pèl a la gent. Oh, és que això és art. No sé el que és art. Jo sé quan una cosa m'agrada. I el que no m'han d'explicar és si això és art o això no és art.